Els populars de Tavernes seguim insistint en la necessitat de que Tavernes, tots els centres educatius, tinguen un servei d'infermeria com tenen en altres municipis. Lamentem molt que el nostre govern local, format per Compromís i pel Partit Socialista, hagi votat en contra d'esta iniciativa que és tan bona i tan necessària en els moments actuals per al nostre professorat i per als nostres escolars. En altres municipis, governats per l'esquerra, aquesta proposta ha eixit avant. No és una proposta de cap color polític, és una proposta necessària per al municipi. En l'últim plenari demanàrem que fos la conselleria qui costejara aquest servei. Ells votaren en contra. El que proposem és que aquesta proposta arribi al Consell Escolar Municipal i que vagi avant amb la iniciativa del govern, que la proposta pot eixir avant en la iniciativa del govern local, com ja va fer el Partit Popular de Tavernes fa 10 anys. Lamentem que la directora del Jaume II el Just, que també és regidora d'Educació, i la portaveu socialista, que també és professora d'institut, així com altres regidors del govern que també treballen en l'àrea de salut i educació, hagin votat en contra d'una proposta que l'únic que persegueix és que els nostres escolars estiguen ben atesos des del punt de vista de la salut als centres educatius, que l'únic que persegueix és que estiguen en bones mans durant la pandèmia.